Respecte a la qüestió de la residència de Carlet o de lo que el PP s'entesta en dir que n'hi ha una instrucció que diu que la gent té que estar tancada. I jo ja he convidat al Partit Popular a que se llisca la instrucció, perquè lo millor és llegir, per eixir de la ignorància lo millor és llegir, perquè no sé ja com explicar-los. La instrucció número 4 del 18 de març de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, el que planteja per un costat és que només les persones o molt majors o amb una gran dependència passen la major part del temps en l'habitació, la major part del temps no és tot el temps, val? Però que això ja passa en situacions ordinàries, perquè ja són persones que o bé tenen la salut molt deteriorada, no tenen mobilitat, a vegades no tenen ni tan sols consciència, val? Són aquestes persones que són o molt, molt majors o tenen una gran dependència. Però aquesta mateixa instrucció diu que els espais comuns s'han d'utilitzar per torns. Llavors, a poc que un faci una lectura comprensiva, si els espais comuns s'han d'utilitzar per torns, vol dir que s'han d'utilitzar. I, per tant, això vol dir que els residents no tenen que estar confinats en les habitacions. Altra cosa són aquells que estan infectats per Covid o han estat en entorns infectats per Covid. Val? I en la residència de Carlet en concret, que a més és una residència molt gran i amb molts residents, i era una de les nostres preocupacions més grans, val? Tinguérem un brot de Covid que s'ha tancat molt bé, molt bé. I això, clar, que ha determinat que moltes persones hagin tingut que estar en les seues habitacions, aquelles que estaven contagiades i aquelles que havien tingut contacte en les persones que estaven contagiades. I si això el Partit Popular no entén, és que realment no ha entès com funciona aquest virus quan entra en una residència. I n'hi ha més de 300 persones visquen d'allí. I una mala gestió en aquesta residència, o una gestió irresponsable, o una mobilitat no desitjada, haguera pogut generar un problema gravíssim. I desenes de pèrdues de vides humanes, que no s'han produït precisament perquè s'ha aplicat amb responsabilitat la instrucció. Així és que jo el que demano és responsabilitat, perquè per ells és mentira que no hagin vist el que ha passat en altres centres. I que així, en aquesta residència, que com diu, viuen més de 300 persones, perquè és una d'aquestes macroresidències que se feien abans, que no és el model que estem defensant ara, però és el que tenim. Ja han pogut controlar aquest brot, des de llavors per a felicitar a la direcció i a tota la seva plantilla, val? De que s'ha actuat amb una diligència per a evitar algo que podria haver sigut terrible. I jo no sé com això a persones que estan en càrrecs públics importants, que són representants, que són diputats i diputades, se'ls ha d'explicar, però es veu que sí, jo explicaré les voltes que faci falta, però en qualsevol cas, en la web de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives poden vostès llegir la instrucció on en cap cas se parla del confinament de totes les persones. No?